Els orígens de la Biblioteca Pública Arús són els 10.000 volums que Rossend d'Arús va llegar a la ciutat amb l'objectiu de contribuir a la formació dels obrers. Arús era una persona adinerada, atípica per l'època en què va viure. Políticament estava situat dins els moviments republicans federalistes i, amb tot això, evidentment, també tenia que ser francmaçó. O sigui que va ser el fundador i primer gran mestre de la Gran Lògia Simbòlica Regional Catalana. La donació es va fer a la seva mort el 1891 i s'inauguraria el 1895. Les primeres adquisicions, encarregades a Valentí Almirall, eren sovint publicacions gràfiques més entenedores, com l'Esquella de la Torratxa o la Campana de Gràcia. També es compren col·leccions i enciclopèdies. Amb els anys ha anat incorporant el llegat de molts anarquistes, masons o lliurepensadors. La biblioteca en tot aquest període s'ha convertit en un centre especialitzat precisament en moviments socials, moviment obrer i maçoneria. La biblioteca ha passat per moltes vicissituds. Acabada la Guerra Civil, el patronat es va dissoldre i es va tancar, però va sobreviure intacte tot el franquisme. Un ofici en què s'advertia que seria inspeccionada per la policia mai no es va executar i es va reobrir l'any 1967. L'última etapa és des de 1991, el centenari de la mort de Rossend d'Arús.